Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Sant Pere de Vilamajor vol obrir-se al turisme i vendre les seves espectaculars vistes montsanyenques i així potenciar l'activitat econòmica d'aquest petit poble del Baix Montseny. Per aconseguir aquest objectiu, s'acaba d'inaugurar el punt d'informació de la Mongia de Vilamajor, un nou equipament que ens acostarà i informarà dels actes culturals del municipi, els llocs d'interès, itineraris, el patrimoni arquitectònic i natural, i també hi trobarem tota mena d'informació sobre el Parc Natural del Montseny. Connectem amb la persona que se'n farà càrrec, en Quico del Montseny. Quico, què hi feu a la Mongia? Hola, doncs sí, estic aquí a la Mongia. Em van demanar, que coneixes la muntanya? Que dic jo, sí, la conec la muntanya, i tant. I m'han dit, la coneixes? Jo, sí, que la conec, sí, tot el dia estic a la muntanya. I llavors em van dir, vols venir a respondre aquí, preguntes i coses? I jo, on és aquí? Aquí a la Mongia, a respondre preguntes i coses. I vaig dir, doncs sí, vindré a respondre preguntes i coses. I per què no? I aquí estic aquí, i m'ho van demanar, a la muntanya, i vaig venir a respondre preguntes i coses. També ven llibres i coses, i estic aquí, i responc preguntes i coses, i que vindràs a veure'm, suposo, oi? Doncs aquí trobeu, estic aquí a la Mongia, dissabtes, diumenges, festius, aquí als matins, de 10 a 2, estic aquí, preguntes i coses. Amb aquest nou equipament i en Quico ja a punt, tot està preparat per fer sortir Sant Pere de Vilamajor al mapa. Tots els habitants ja frisen per veure arribar els turistes en plànols, camises virolades, càmeres de fotografiar i ulleres de sol. Veiem què en pensen els vilamajorencs de tota la vida. D'això del parc natural n'esteu fent un gramassa. Els castanyers ja hi érem abans que fessin el parc. Cal un punt d'informació per dir on és la font fresca? On és el pou del diable? On és la font de les febres? Però si això ja ho sap tothom! Galifardeus! Ja ho veieu, Sant Pere de Vilamajor s'obre al turisme de pedra i muntanya. Les autoritats locals han demanat als vilatans que quan arribin els turistes deixin de mastegar fonoll i es treguin les boines per semblar més moderns. Bé, de moment això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.